Grifols, empresa amb seu a Sant Cugat, ha desenvolupat un test molecular específic de molt alta sensibilitat per detectar el coronavirus en plasma, sang i mostres respiratòries. Cada instrument té capacitat per analitzar més de 1.000 mostres diàries i permet també implementar estratègies de testat grupal d'individus. L'empresa catalana va començar a desenvolupar el test per detectar la Covid-19 la primera setmana de febrer amb els equips de San Diego, Bilbao i Barcelona. El disseny i la fabricació del test s'ha fet a les instal·lacions de la companyia San Diego, que concentren la producció global d'aquest tipus de test. Posteriorment, els instruments s'han de validar als laboratoris de Bilbao. Recentment, el producte ha rebut l'autorització de l'Agència Espanyola del Medicament i els Productes Sanitaris per al seu ús. A la planta de San Diego, l'empresa disposa d'una capacitat productiva d'1 milió de tests a la setmana.